Costa. Melanie. Oh, en secret. Jordi, t'has esforçat, però no has aprovat. Joan Antoni, és que tens una actitud a l'aula. Bea, és que no tens el nivell. Tinc una cosa molt important a dir-te. Si tenim dificultats, animants. Tenim un professor i ens ha dit que El suspens zero. Ho necessitaven. Ho necessitaven. Ho necessitaven. No tothom aprèn de la mateixa manera. Aprenent gaudint perquè Claro. és integrador. Divertit. Integrador. I productiu. Entre tots ho fem possible. Suspens zero.